Precisament a fer la intervenció des d'aquí, perquè en principi la intervenció és més curta que per altres. En aquestes dues reserves d'esmena es posa en qüestió aquest sistema, entre cometes, de sancions que es vol proposar en aquests projectes de llei per a aquests comuns, per als comuns que no compleixin determinades disposicions legals, i en concret el tema de l'elaboració del cadastre i de les separatives. Aquest és un aspecte que va ser àmpliament comentat al llarg de les reunions tripartides. És un dels informes en què em sembla que els diferents informes que han sortit, i en particularment els informes fets pel senyor Aparicio, és més contundent en el sentit d'expressar els seus dubtes de que això sigui legal i constitucional, és a dir, que des d'una llei es pugui imposar encobertament un règim sancionador sobre el compliment d'altres lleis. No volem ni pretenem ser constitucionalistes al nivell del senyor Aparicio o d'altres informes que pugui haver-hi, però sembla bastant lògic que una llei pugui tenir el règim sancionador en la pròpia llei, és a dir, que des d'aquí es pugui penalitzar o premiar els comuns que hagin assolit determinats compliments. Ja ho vam manifestar, i ho vam manifestar també diferents comuns en les reunions tripartides mantingudes, i em sembla que és una qüestió que pot portar problemàtiques tant d'interpretació com d'aplicació i de justícia si això es vol tirar endavant. Gràcies, senyor síndic. El senyor Pere López, teniu la paraula. Sí, gràcies, senyor síndic. Breument, en relació amb el que em deia el senyor Ladislau Baró i tots aquests càlculs i suposades oportunismes polítics en relació a la nostra proposta. Bé, nosaltres vam treballar un model. És veritat que es va fer un model provisional en el que hi havia les pernoctacions amb un percentatge bastant inferior, que s'ha comentat repetidament. El model final és el que compta, és el model que es va presentar, i torno a insistir i a repetir. És un model avalat per uns càlculs econòmics que han pres com a base els criteris de govern i que donaven un resultat que en algunes parròquies diferia substancialment del que avui en dia s'està rebent. En tot cas, els que han fet aquest tipus d'oportunismes polítics i que no han gosat entrar al fons de la qüestió són vostès, que s'han vist limitats per la situació existent avui en dia, perquè el primer que feien quan calculaven la realitat és posar la columna al costat de la diferència parròquia per parròquia del que rep ara amb el que rebria amb el nou model. És a dir, aquí no hi ha hagut mai la voluntat de calcular les necessitats de finançament de les parròquies i assumir-ne el resultat i establir si el que cal una transitorietat. Aquí hi ha hagut una voluntat perquè el full de càlcul estava muntat així, perquè les diferències fossin les mínimes possibles per cada una de les parròquies. No, ja està. Això és el que s'ha fet, i no s'entendré. Això és un engany perquè defuig de fer un càlcul real del que necessita cada una de les parròquies. Són vostès que s'han vist de peus i mans. Doncs vingui a dir que nosaltres hem fet oportunismes polítics quan hem intentat fer un càlcul basat en les necessitats de finançament de les parròquies i les despeses que avui ja tenen, i vostès, i després en parlarem del debat final, doncs han volgut fer algo que no modifiqués pràcticament del que hi havia avui ara, i després parlarem els acords també de l'any 93 en relació a aquests imports de les transferències. Després em diu que és sanció o estímul. En tot cas, el que passa, i això, senyor cap de govern, el que passa és que aquelles parròquies que han de fer més inversions perquè han de fer les separatives o han de fer el cadastre, amb aquest sistema que vostès estructuren, rebran menys diners. Bueno, les parròquies, o ho hagin fet o no ho hagin fet, qui hagi sigut el responsable, què han de fer ara el cadastre i què han de fer ara les separatives, entre altres, la parròquia d'Andorra la Vella, com que vostès els penalitzen, estimulen els altres, però això fa que reben menys transferència a aquestes parròquies, reben menys diners. Bueno, no sembla molt lògic o molt coherent estimular a fer les separatives, a fer el cadastre, transferint menys diners que altres parròquies que sí que ho han fet, però en tot cas és el seu criteri. I finalment, en quant a les qüestions constitucionals o els informes que hi ha hagut, lamentar una vegada més que aparegut aquests informes no hi hagi hagut la voluntat per part del grup majoritari de poder-nos comentar aquests informes. Més enllà de comentar-los via mitjans de comunicació, ni el treball en comissió ni en cap àmbit s'han posat tots aquests informes damunt de la taula i se n'ha parlat. El govern va encomanar uns informes que en aquest cas concret, senyor Martí, són especialment fluixos, és a dir, amb aquests punts que estem parlant ara del compliment de les separatives i de les sancions, i passen de puntetes els dos informes, tant l'informe del senyor Tormos com l'informe del senyor Albertí. Per tant, el govern diu no, ja si han fet els informes ja està bé i tirem endavant. Bueno, és una opció, però hagués estat bé trobar un espai que vostès han negat per poder debatre aquests informes i no tenir ara aquesta espasa a sobre d'aquests dubtes sobre la possible inconstitucionalitat d'una banda i injustícia de l'altra d'aquestes propostes. Gràcies, senyor síndic.
Gràcies. Sí, gràcies, senyor síndic. Molt breument, perquè s'ha fet diverses referències a una qüestió del calendari o l'oportunitat d'aquests informes i a la pressa que sembla que hi havia per tancar aquesta reforma en relació a la tramitació del pressupost. A nosaltres ens sembla que fer aquests plantejaments davant d'uns dubtes com els que estan plantejant és una errada, és a dir, una reforma tan àmplia com la que es planteja, en la que s'introdueixin criteris tan novedosos, veient-nos condicionats perquè ara s'ha de preparar el pressupost i hem de tancar aquesta reforma i no hi ha el temps material per analitzar aquests informes i fer-ho a correcuita, és un plantejament primer arriscat, primer és un plantejament que pot deixar ferides obertes o dubtes al voltant d'aquesta tramitació i en tot cas el pressupost es pot tramitar normalment i finalment ja es determinarà la xifra de transferències i hi haurà el temps per discutir doncs aquesta reforma. El que no sembla lògic és que ara, per una tramitació d'un pressupost, una reforma que fa 24 anys que no s'havia canviat, es plantegen uns informes que generen uns dubtes raonables, que no estan escrits per qualsevol persona i que hem de córrer perquè s'ha d'entrar al pressupost. És que em sembla que és un discurs de molt baix nivell, perdoni que li digui, senyor Baró, i les persones que fan aquest discurs en relació a una tramitació tan important i no haver tingut el moment per convocar la reunió que hagués sigut a dins del Consell General i poder-los analitzar d'una manera més pausada, no quedi justificat perquè s'ha d'entrar el projecte de pressupost de l'any vinent. Em sembla que aquí s'està corrent uns riscos de falta de comprensió de la norma, de dubtes que s'estan plantejant i dubtes que com a mínim semblen fonamentats i el segon informe elaborat pel senyor Aparicio és bastant més contundent que el primer. I tancar-lo, de dir no, això a nosaltres ens sembla bé i amb els nostres informes en el que hi ha coses que no entren ja ho donem per bo i ho donem per anul·lat, ens sembla que és, primer, falta de debat polític i de la nostra feina i que en tot cas un pressupost no pot condicionar, la tramitació d'un pressupost no pot condicionar una reforma com aquesta a l'hora de tancar-la a presses i corre cuita i l'entrem i ja veurem què passa, ja veurem si algú va al Constitucional, ja veurem què és el que pot succeir i ja veurem com acaba aquesta reforma. Ens sembla que aquest discurs és massa baix i és massa poc seriós per part del que s'estan formulant. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Sí, gràcies, senyor síndic. Bé, el senyor cap de govern ens explicava ara el calendari. Jo li vull dir que alguns consellers que segurament votaran aquesta reforma avui en dia han manifestat que el Consell ha fet de comparsa amb aquesta reforma. Aquesta reforma ve per unes majories comunals, ho deia ara el senyor Naudi, consensuada per unes quantes majories comunals amb el govern. La gran majoria d'aquestes majories comunals, cònsols de Demòcrates per Andorra. Per tant, i la reforma que surt d'aquestes reunions, vostè no ha mogut pràcticament ni una coma del model que vostè va arribar. Per tant, el Consell ha fet absolutament de comparsa. Vostè, el govern d'Andorra, govern d'EDA, amb una majoria de comuns, amb cònsols d'EDA sense participació de les minories comunals, tanquen un acord, el forcen, arriba a una taula en la que teòricament s'ha de negociar, a la que no es negocia res, a la que després alguns consellers diuen que votaran aquesta reforma i aquí no s'ha canviat res. El Consell no hi ha fet res. I ara, quan s'han plantejat alguns dubtes més que raonables, ho hem de córrer perquè s'ha de tancar el pressupost. Això és el que han volgut fer. Aquesta és la realitat. Vostè vol que els oients ens entenguin i ens comprenguin? Doncs això és la realitat. Uns quants comuns, unes quantes majories comunals amb el govern forcen una reforma, el Consell se'l convida a unes reunions a exposar altres plantejaments que s'escolten però que no s'accepten i la mateixa reforma acordada entre aquests comuns i el govern és la que avui tiraran endavant. Això és el que ha passat i això deixa fora d'aquesta reforma moltes persones. Hi ha les oposicions comunals, hi ha les oposicions al Consell General que en nombre de vots també representen uns volums molt importants que no hi han fet cap aportació, potser alguna sí amb el tema de competències, però cap ni una perquè vostè no ha volgut veure ni una coma amb el tema de transferències. Gràcies, senyor Sintic.